Anem així, en Javi, entrenador del Tavernes, que una victòria ben treballar, ¿no? Sí, el equipo està bé des del primer minut, ha tingut la sort de fer un gol, i després el València és un equip que la toca molt bé darrere. Nosaltres ens hem replegat darrere bé i hem sabut apretar en el moment, en el passe clau del mig. Entonces no hem deixat jugar al València còmodo i nosaltres hem fet un esforç físic molt bé, han estat molt bé, la veritat. Com és el teu equip durant aquesta temporada? Pues el veig bé, que si peleem tots els partits, perquè som un equip no tècnicament massa bo, però peleant els partits i les xiquetes durant tot des del principi no crec que tinguem problemes de patir. I els altres equips són forts i es nota la pujada de categoria. Sí, es nota sobretot en l'edat i en el tema de que porten jugant més temps. Per exemple, tu vas a Miranda o al Daio, això són equips treballats des de la base, i la que fa quasi fa nosaltres portem 3 anys treballant en elles i es nota la pujada de categoria, sobretot en l'aspecte de que van més, la juguen més, no s'ha batallat amunt i proposen altres cases de joc. Bé, pues, a veure si el pròxim partit contra l'Alzira també tragueu els 3 punts. Esperem que sí, Pepe, gràcies.